trobar-lo, que va ser qui em va explicar que la vida és com una corda. Perquè no és important si és llarga o si és curta. No és important si té moltes puntes o si en té ben poques. No és important si està plena de nusos o si és ben llisa, sinó que el que més importa és viure-la al màxim, aprofitant cada moment, minut per minut, detall per detall, instant per instant, perquè només així aconseguirem que sigui plena de llum i veurem que res més importa. Forever true.